als Pirineus anant cap a França. De moment no tenim més informació, però ja us irem informant. I ara us passaré amb en Kilian, l'home del temps. Ai, perdó. Hola, bona tarda. Les precipitacions seran abundants a tot Catalunya. Hi haurà forts vents i les temperatures mínimes baixaran i les màximes es mantindran. I ara us passem a l'home dels esports, Angel. Hola, bona tarda. El diumenge passat va jugar Barça-Madrid i el Barça va guanyar un gol de Mateu, un gol de Luis Suárez i tot això que el Madrid va perdre, el Cristiano Ronaldo va fer un gol. Adéu. Ai! Avui ha estat un dia difícil, però esperem que demà surti millor. Ens acomiadem.